fondre cap més ou a fer punyetes, aquest sou que fa tants anys que m'esclavitza. I si em venen ganes de fer, em faré venir un restrenyiment, no tindrà cap més ou calent el que de mi se n'aprofita. La gallina ha dit que no, visca la revolució. Ja arribem aquí. La pista de Petxes Catalans. Hola. Bones. No vull pagar. No vull pagar. Ja, no amb el motiu. La nomella dels catalans està ja buida, home. No. Perdona? L'etiqueta l'acabo de donar. El dia que puguem anar amb Nacional gratuïta, saps? Sense tenir cap accident, aquest dia serà un gran dia. Perquè és una vergonya, de veritat. Sap a la Nacional, amb els calés que portem gastats aquí, ja podríem invertir en carreteres. No, Madrid, 300 quilòmetres que tenen. Al voltant de Madrid, autovies gratuïtes, i aquí anar pagant. Puc passar? Gràcies, adéu. Davant, catalans! Junts podem! Junts podem!